La nova aplicació mòbil que hem ficat en marxa el que fa és permetre a ciutadans tindre la informació dels seus municipis, tota la informació als seus telèfons mòbils, des de tot el que se publiquen de notícies del propi Ajuntament, com també hem introduït uns mòduls que penso que són molt interessants i que permetran als ciutadans des de relacionar-se amb el seu Ajuntament a través d'un mòdul de participació ciutadana on poden presentar les seues queixes, les seues reclamacions, demanar cita prèvia per a tindre una entrevista amb el seu alcalde o amb el regidor d'una àrea en concret. També tenim un mòdul nou que és molt interessant, que és el de les farmàcies de guàrdia, on poden consultar en qualsevol moment quina és la farmàcia que està de guàrdia al seu municipi. I també tenim una novetat que és molt interessant i que estava molt demandada pels ajuntaments, que és la qüestió de poder fer bàndols digitals, que en qualsevol moment un bàndol, una informació que sigui d'interès per a tots els ciutadans, a través d'esta aplicació mòbil els arriba immediatament i qualsevol persona que estiga subscrita ho pot rebre immediatament al seu telèfon mòbil. El per què d'esta aplicació? Doncs perquè en aquest moment en què vivim considerem que és imprescindible aquesta comunicació amb els ciutadans, que estiguem totalment relacionats, tindre tota la informació i ficar tota la tecnologia al servei de les persones, que al final és del que es tracta i per al que estem treballant des de la Diputació. Avui hem presentat la nova app d'Ajuntaments de València i entenem que és una ferramenta que va ser molt útil per a tots els municipis grans i menuts. Una cosa que és important, el fet que arribi ja a 172 municipis. Tots aquells municipis que ja tenen la web municipal amb la Diputació de València, ja tenen accés a l'APP, ja entenem que ficant en marxa aquesta ferramenta van a ser molts més els ajuntaments que sumen, perquè és una manera d'acostar les noves tecnologies als nostres ciutadans i ciutadanes. Nosaltres entenem que el benestar de les persones passa també per el fet de fer-los més fàcil l'accés a la informació. I en l'APP, evidentment, podem ficar al seu abast totes aquelles ferramentes que es van ajudar a estar més a prop tant del seu ajuntament, de l'administració, com d'aquelles ferramentes que els ajuntaments vulguin incloure. Com bé ja s'ha explicat, farmàcies de guàrdia, se podran fer enquestes. Ja entenem que és una manera també de que siga el poble, el menú que siga, estiga on estiga també connectat amb les noves tecnologies.